carai, quin tio més alt aquí dalt de l'escenari. Fot aquest tio tan llarg aquí. A més, el Gavi ja ho ha dit, i en el cartell ja sortia. Sí, sóc alt, i què? Doncs sí, sóc alt, i què? Hosti, quin tio més alt, tu, quina enveja que em fa, Ja m'agradaria a mi també ser tan alt com ell, Doncs sabeu què us dic? Que ser alt és una merda! Una merda és! Tòpics, bromes, acudits dolents, Ei, tio, quina alçada fas, tu? Tu què t'importa, tu què t'importa? Tu no es pregunta l'edat? Doncs l'alçada tampoc, que és de mala educació. Alçada fas. O, ei, quan et menges un iogurt i t'arriba a la panxa i està caducant. Sigues més creatiu, sisplau. Renova't els tòpics, va, ja estic cansat. Sigueu més originals, va, sigueu més originals. Ei, tio! A veure què dirà. Quin temps fa per aquí dalt? A veure... Què esperes que et digui? A veure, que tinc el cap ple de neu i aquí sota fa sol, Vols sentir això? Doncs sí, tinc el cap ple de neu. Va, què més? Sabeu quin és el meu preferit? Ja espero que m'ho preguntin. A veure si m'ho pregunten avui, a veure si m'ho pregunten. Ojo, Ei, tio! Amb els copets de l'esquena, ei, tio, què? Cada dia ets més alt. Cada dia ets més alt. A veure, ojo, és molt fort. Pareu a pensar-vos en aquesta frase. Cada dia ets més alt. Cada dia. Hòstia, quina alçada faria si cada dia fos més alt? O sigui, és que ara ho vull saber. Quan me diria si cada dia fos més alt? A veure, va, jo què sé, és que ara no ho diré. Algun enginyer per aquí a la sala? A vosaltres que us agrada calcular-ho tant tot, que calculeu les vegades que aneu a fer caca cada dia. A veure, Gavi, va, el mòbil. Treu el mòbil d'aquí, la calculadora del mòbil, va, em foto nerviós. Quina alçada tindria, va? Cada dia més alt, va, calcular-ho, a veure, jo què sé, per exemple, posa 365 dies que té l'any normal, vale? Per un centímetre que cresqués cada dia, suposem, vale? Quan és això, Quan és això, 365 per 1, quan és això? 424,32 metres més 5 centímetres i 2 mil·límetres. Més o menys. A veure, 365 per 1 per, jo què sé, 40 anys que tinc, multiplica per 40. A veure quan donaria això. Va, cada dia ets més alt, a veure quan surt. Cada dia ets més alt. Va, que aniré creixent i ja canviarà l'operació. Jo soc una altra generació, que això de la tecnologia... A veure, va, que tu ets de... 365. Sí, per 40, 365 per 40, quan és això? Per quants centímetres? 1 centímetre cada dia. 1 centímetre cada dia. Sí, però ja t'ho fem. Aproximadament un solar, 14.600 metres. 14.600 metres? Hòstia! Centímetres. Clar, has de passar metres ara. I em queda dir un centímetre o un metre? No, has de dividir entre 100. 14.600 centímetres. O sigui, seria què? 14 metres com a 6. 14 metres, 14 metres com a 6. Mira, el primer que m'ho pregunti, cada dia ets més alt, sabeu com és? 14 metres. No sé quina roba posaria, si ja tinc problemes ara, imagina't 14 metres que et fotria. Clar, miraria, no es veuria com la Torre Eiffel, no? Com tot de núvol, no es veuria unes cames, Hosti, cada dia ets més alt. I ara ja saps què faig? Ja estic cansat ja de les preguntetes, porto anys ja aguantant això. Clar, ara m'he après la meva alçada amb altres unitats que són diferents. Ei, tio, quina alçada fas? 6,56 peus. No el tio ja. Què és això? Busca-ho. Si estaràs distret, busca quan és, va, busca. Bueno, ojo, parlant de peus, l'altre tema, l'altre tòpic. Heu vist quina llesca? Heu vist? Ai... Més tòpics. Clar, tu pots dormir dret, no? Sí, dormir dret, sí, amb aquests peus. O quan tu vas esquiar no et calen esquís, no? No, no em calen esquís. I no vaig esquiar perquè no trobo botes del meu número, que és veritat, això. I el mateix, Quin peu fas, tu? Un 14 americà. Un 14? Sí. Un 31 japonès. Ja no pregunten més, ja, deixa estar. És que porto anys aguantant coses així. Jo quan anava a l'escola, clar, tenia 12 o 13 anys i era el més alt de l'escola, i ara era el sostre de l'escola, clar, ja no em podia amagar enlloc, saps? I cada any, vinga, la foto de la classe.
Va, i el fotògraf ja venia, a veure, hòstia, ja toca la classe d'aquest de nou, a veure, com ho fotem això? A veure, posa't aquí dret, va, em posava dret, ara què fem amb els altres nens? Una fila davant, un banc, va, ens asseguts, clar, no em podien asseure al banc tan gros i tal, no, quedava bé, doncs allà dret, vinga, una fila, dues files amb nens, allà, tres files, no sé què, i jo allà dret, clar, perquè la terra dret allà al costat, clar, és que el nano és molt alt el nano. Què fem amb el nano? Va, que jugui bàsquet, l'altre tòpic. Com que ets alt, has de jugar bàsquet. No m'agradava a mi el bàsquet. Va, jugar bàsquet. Jugar bàsquet. Que jugues a bàsquet? Sí, que jugo a bàsquet. Jugava. Va, no era dolent, a veure. Sí, anava fent. Però clar, a l'hora de jugar, els tirs lliures, rebota, i tots els baixets se'm penjaven dels braços, ho feien així, i clar, ja anava escalfant. I l'entrenador deia, a veure, Albert, que si passa un jugador, que no passi la pilota, o si passa la pilota, que no passi un jugador, o si no... És igual, saps què passa? A cada persona que veia que es movia, bum, li fotia una falta, com la barrera d'un parc, saps? Bum, anava fotent, bum, i que no passi ni la pilota, ni jugador, ni ningú, bum. Al final, em vam fer fora de l'equip, em vaig haver d'anar a fer exercici pel meu compte, no? No m'emprenyava, jo m'apunto al gimnàs, em poso els meus cascos, vaig fent exercici, em poso música per gent alta, em poso la cinta, pum, tot el gimnàs girant, pum, el gegant del pic, i no, pum, soroll, allà, pum. Jo anava fixant, no? Tots els gimnàs, és curiós, pum. Hi ha tota una secció de miralls, i normalment hi ha tios així com catxes, no? Que estan tots allà, normalment van amb parelles i fan peses, es foten allà, saps? Un que li agafa les peses, l'altre, jo crec que no aixequen gaire, és tot posturer, no? Però estan tots allà així, i així mirant-se al mirall, mirant-se al mirall, que cada setmana han de canviar els miralls perquè els deixen tots gastats. Després hi ha l'altre perfil, que m'hi fixo molt, i és que hi ha gent que va allà al gimnàs només a xerrar, va allà només a xerrar, amb unes panxes, que és el centre social, allò, saps? Vinga, van allà, cap aquí, ara em prenyo un, ara em prenyo l'altre, i quan acaben, a la dutxa, el primer a la dutxa, no, perdona, a la dutxa, no, allà per amortitzar la quota del gimnàs, saps? És que, a més, el CEAL, quan et lesiones o et poses malalt, és una putada, perquè és que mai et donen la baixa, sempre et donen l'alta, saps? Hòstia, és que ja és hora de sopar. Us deveu preguntar, aquest tio tan alt, els alts, deveu menjar molt, no? Bueno, sí, hauríem de menjar molt, sí, hauríem, va, per omplir tota aquesta maquinària, hauríem de menjar molt, va. Jo quan m'hi diem els meus pares, clar, ma mare, menjar, fotrem unes carretades de menjar, vinga, feliç, anar menjant, sense preocupació. Després, bueno, doncs, trobes parella, si tens sort, no et cases, et vas aclimant, no? Els disgustos, ets pare, t'aclimant encara més, te les denuncies. I, clar, és que la meva dona, de fet em sembla que és aquí, no escoltis gaire tu, ara, parlaré de tu. Clar, la meva dona és que és vegana, saps? És vegana. Sabeu què crec que vol dir dieta vegana? Doncs jo crec que es diu vegana perquè quan acabes de menjar et ve gana, saps? És que, clar, cuina molt bé, cuina molt bé, o sigui, perfecte, una meravella, cuina una meravella, però clar, cuina poquet, saps? Fa poc menjar, i clar, jo no en tinc prou. És boníssim, clar, menjar, i cada riu, què hi ha de dinar, tal. Què és això? Què és el primer plat? No és plat únic. Bueno, va, vinga, a més també fa dieta, ella ja en té prou, saps? Però jo no, saps? I hòstia, ja està. Jo només desitjo que el meu fill no s'acabi el menjar, i mama, ja estic, se'n va cap al sofà, escolta, jo em menjo ja una mica més. Hasta teníem un peix, saps? Que a vegades el peix també deixava una mica de menjar allà flotant. Anava, saps? Fotia una mica, saps? Que flotava, fotia una mica. Clar, jo només espero quan em diu escolta, carinyo, anem a dinar fora? Diu, bueno, va, vinga, ja, si puc menjar una mica més, ja dinar fora, saps?
anem en aquell... què fem? Anem en aquell restaurant japonès que fan aquells plats, aquell sushi tan minimalista. No necessito estar de minimalista. Jo ja hi vam anar la setmana passada. Mira, carinyo, jo conec un lloc que m'han dit que s'hi menja molt bé. És un bufet lliure. Vale, anem-hi. Jo, efectivament, acabaré menjar sense donar explicacions, i omplir-me la panxa. Arriba el dia, anem a anar al bufet lliure, entrem per la porta, jo allà nerviós, ja mirant tot el que hi ha. Jo no dono l'abast, saps? Menjo per la vista, anem a donar així, anem a la taula, posem allà així, pam-pim, i ja estic allà a la fila, saps? Que fa com una fila així, ja nerviós. Però la meva dona passa davant, fa una estifata, obert, una endívia, un plat petit, un plat petitet, ja en té prou, un plat petit, un parell de coses verdes, endívia, no sé, tofu, no sé què, és com una por Espanya, jo què sé. Fent així, va fer una mica de suor, no sé. Bueno, ja està, menjar la taula, vale. Passeu allà, pam, jo ja estic allà nerviós, va, que em toca, va. Ja estic allà així, vinga, les safates, vinga, va, què? Forquilles, 6 o 7 forquilles, ganivets, 8 ganivets, va, que més gots, 3 gots, el pa, 10 pans, tovallons, vinga, va, que més els primers. Un plat així gros, ensaladilla russa, patates, vaig fent tota una pila allà, vinga, no sé què, això, arribo a la secció com de plats cuinats, els primers, allò, què posarem, senyor? Tot! Vinga, plats aquí, més, 3 o 4 plats, vaig a buscar 2 safates perquè jo no m'hi cap, vinga, els segons! Sí, senyor, una miqueta de mandonguilles, tot! Vinga, plat! I tota una cua allà de safates, com 10 safates en plats meus, tota la gent allà així. I llavors allà esperant-me per pagar, jo sí, espera't, vale, tal. Haig de fer com 8 o 9 viatges a la taula, hem de juntar 4 o 5 taules perquè hi capiga tot, una cosa allà així, no? Amb les taules, vinga, va. Ell encara no ha començat a menjar, vinga, allà així, jo ja, vinga, ja està, ja estic entaulat, va, vinga, va, que comenci l'espectacle, va, aquí. Va. Pepita, puc anar a fer això? Em fotràs un tiro, no? Segur, Està descarregada, no? Ja està aquí, no? Vale. Però no m'enfrio, Sec, Sí. Vale. Comencem, no? Feliç, no? Vinga, vaig amb xandall normalment, allò, perquè no m'hi sent. La gent va marxant, els cambrers allà, ja l'han mirat malament, bueno, què? Jo ja empalmo amb el sopar, si em deixen anar, escolta, carinyó. Sí, digue'm, me'n vaig a casa, que haig d'anar a dormir, posar a dormir el nen. Vale, ja vindré, ja. No sé què, fins que hi ha un moment que mig marejat ja, ja m'aixeco, hòstia, saps, allò, I sabeu com estàs fent un treball a l'ordinador, amb el Word, i no és guardat, i has de fer un guardar como. Doncs el cos és igual, saps, allò, hòstia, guardar como, tot el que t'has menjat, però no hi ha espai al disc dur, hòstia, no t'hi cap, hòstia, què haig de fer-ho? Em vaig al lavabo, saps, ja preparat, amb botes d'aigua, amb un casc, allò, per si de cas, vinga, va, si vessa, va, hemorràgia interna, cau per terra, quasi bé sempre cau a l'hospital, els avisen l'ambulància, els xinos, perquè és de xiu, fet lliure, avisen, sí, no sé què, em foten a l'ambulància, vinga, allà així inconscient, l'ambulància no tanca, les portes no tanquen perquè em surten les cames, És que només tenim que problemes els alts, Problemes dimensionals. No estem fets per aquest món. No estem fets. No passem per les portes o passem just, sempre fas així. Ai. O et dones cops al cap amb coses. L'altre dia en un restaurant també, sortint, mira, hòstia, què ha passat? I un llum del sostre anar fotent així, dic, tira, abans que caigui, tira, és veritat, No sé si va caure o no, però abans em vaig fotre una hòstia, saps? Allà al metro, la barra, els miralls dels llocs, normalment m'acaben aquí, els llits no hi cabo, clar, les llits especials, o quan anem a un hotel, clar,
hòstia, no hi cabo. Haig de buscar-me la vida, agafo alguna tauleta dintre alguna taula, la foto al final, hi poso coixins, els cobrellits, que sigui tovet, i allargo una mica, és veritat, o el cotxe, clar, hosti, el seient enrere al tope, i quan em veuen passar, clar, veuen que no hi ha ningú, sempre, estic jo darrere, saps? O sigui, encara no recondueixo ningú, estic a darrere, veritat? Els teatres, els cines, bueno, si és una estoneta allà, doncs mira, ja m'espavilo, saps? Una mica així, no? Bueno, així, bueno, amb mal de genolls i tot, però bueno, ja està, aguantes, Però bueno, sabeu què és? El pitjor que li pot passar a una persona alta és haver de fer un viatge llarg amb avió. No, els avions... Imagineu-vos, entres pel passadís, 31, i ja, sortir d'emergència, si la pots agafar, mira, festa major, però si no, apa, a veure què em trobo aquí, 31, hòstia, ja, superestrès. Si pogués, mira, em trauria les cames i les foto dalt amb les maletes, saps? Ja no em molesta. No, m'assec. A veure com m'ho fotré amb les cames. A veure què. A veure, va, cap aquí. No, espera, cap aquí. Així, una cap aquí i una cap allà. La meva dona allà contra la finestra, bueno, què, va, decideix-te o què? Una cap aquí, cap allà, sembla que estiguem fent una coreografia, saps? Cap aquí, així, així, vale, provem, va. Bueno, va. A veure, fas allò amb les mires, vale, què, vale. Va, s'enlaira l'avió, vas fent. Va. I de cop, veus que la persona que hi ha davant fa així, fa... Jo. No, se t'acudeixi, no, que fa així. El botonet per tirar el seient endarrere, saps? Però que em vols deixar paralític, hòstia! I jo, però què fas? No, clavo el genoll, saps? A sobre que em vols rebentar les cames, aquell. Aguanta. Jo em trobo allà. Molt així, no tira enrere perquè tinc allà el genoll clavat. És que no. O li surt el meu genoll per la panxa o em trenca la cama, però jo l'aguanto. Però és que això no tira enrere, no sé què passa. Aguantant i el tio fa, vinga, va. No ho sé, parlo amb la dona, no sé què passa. No m'he vist a l'hostesa. I allà, amb les cames girades així al revés. I ve l'hostessa, sí senyor, què vas, què vols? No, és que això no funciona, saps? Van a mirar-me a mi i jo, no sé, no fent res. I l'hostessa de dir, bueno, senyor, a veure, vostè segui bé perquè està obstaculitzant el passadís, va, posis bé. Ja està, ja em puc relaxar una mica, va, vinga. Bueno, vaig a dormir, sí. Entres a dormir, vaig fer així, vaig a dormir. Què? Fes el son. Pas! Hòstia, per què és això? L'hostessa amb el carret dels collons aquest. Amb el genoll. Hòstia, noi, tio. Però què passa, senyor? Per què crida? Què penses, que crido per gust? Perquè m'avorreixo? Hosti, m'ha fotut un cop aquí, La veritat, només de pensar-hi... Bueno, ser alt no tots són problemes, admetem. També té algun avantatge, sí, també té algun avantatge. Poques, però no n'hi ha. Per exemple, no sé, canviar bombetes així, no? Sense escala, així, Carinyo, pots de... Sí, espera. Alguna cosa més? No, per ara no. Vale, tens com un superheroi, saps? Allò, el superheroi de les alçades, saps? Hòstia, o què més? Sí, carinyo, sí. Digue'm. Sí, intueixo que és alguna alçada. Sí, escolta, és que em pots agafar aquella cassola que hi ha allà dalt? Sí. Així, i agafar coses dels prestatges de dalt, també. Mira, de fet, ara hi he caigut. Crec que els meus sogres ens conviden a dinar perquè tenen una mena de com de fondí, el prestatge de més amunt, i no hi arriben, clar, i m'avisen a mi perquè els hi agafi, saps? Vale, ja pots marxar, vale, ja he caigut. Què més? Bueno, sí, per exemple, els concerts és divertidíssim, jo m'ho passo molt bé. Quan estàs allà dret, estàs així, clar, i mires enrere i no hi ha ningú, saps? Perquè és que ningú s'hi posa darrere, saps? I estàs allà ample i feliç, allà, forat allà. O, per exemple, sí, mireu ara, no sé si és forat, però bueno, si ets alt i a més ets calb,
fas una mica com de far, saps? Perquè tot ho veus al cap i quan vas mirant així, va, guies una mica la gent. Això va molt bé a les discoteques, saps? Jo quan hi anava m'avorria bastant, però bueno, va, anàvem tot un grup, vinga, va, on som ja? On és l'Albert? A veure, ja veies allà al final, saps? Allà al faro, saps? Anava allà, mira allà, anem, vale, tal. Sí, allà, sí, a la discoteca i tal, va. Els alts allà a les discoteques, però bueno, fem de far. Bueno, ara em picaré una mica amb els altres, Els baixets, per exemple, serveixen per deixar-hi les jaquetes a sobre, saps? O, per exemple, els que són molt grassos, va bé perquè fan com de rotonda. Saps allà dins que hi ha molta gent? De cop, hosti, comença a fluir el tràfic, la gent per allà dintre el local, normalment hi ha una persona molt grassa per allà, i fan de rotonda, saps? Acosti orgànicament. Ja està, perdó, Hauria de dir. I res, poca cosa més de ser alt, la veritat. No sé, poca cosa més. A mi em fa gràcia quan ens trobem entre alts, perquè és com estir, no? Allò, vas pel carrer, no? O trobes algú que de cop, si tu vas mirant així, hòstia, trobes algú aquí, no? De cop, i hòstia, ei, què tal, tio? Em mereixes, no, tio? I vas allà així, no? I de cop, hòstia, mentre tio, la meva dona diu, escolta, aquest és més alt que jo. Sí, espera, a veure. Una mica així, i fots que travesses i tot, i fots amb l'ombro, dissimuladament allà. No, soc més alt que l'has vist, sí. Bueno, per poc, vale. Sí. Inclús l'altre dia en una festa major, no sé on era allà, a Sabadell, a la Creu Alta i tal, hi havia uns gegants ballant allà, no? I jo em quedava mirant els gegants i pensava, realment és més alt que jo. I m'hi vaig posar, així, el gegant allà així, i allà. Bueno, res, ja està, ja us he explicat les meves penes. Espero que us ho heu passat bé i res, sobretot, espero haver estat a l'alçada.